I en els temes de comunicació, jo crec que hi ha un tema fonamental que ha sigut posar en marxa un butlletí digital que fem cada mes, que es diu Info Obrera, que és recuperar el nom antic a l'antiga revista que teníem al Vallès Oriental, que era l'Informació Obrera, ara és l'Info Obrera Digital, que surt mensualment i que crec que és una eina molt útil per la nostra afiliació i pels treballadors i treballadores en general, així com la pàgina web, que després Núria farà 5 cèntims dels seus objectius, que posem en marxa a partir de dilluns i que el que hem fet és renovar-la i dotar-la de continguts perquè tothom, inclosos vosaltres, podeu accedir a la informació d'una manera més ràpida i més concreta i s'assabenti tothom de la nostra tasca i de tot el que fem. Els expedients, però els expedients de regulació d'ocupació, que ja sabem que són moltíssims i que està afectant a tots els sectors per igual, no, tots els sectors d'una manera molt més agra als sectors industrials, el que és el metall, la química i la construcció, evidentment. La construcció ja va tocar fons a nivell d'expedients fa uns mesos, perquè està parada pràcticament, l'obra pública pràcticament està parada, però el que és indústria vinculada al sector de l'automòbil i el que és la química també molt vinculada al sector de l'automòbil i al tèxtil, encara estan en un període de creixement on les empreses grans fins ara s'han salvat pel seu poder econòmic, han pogut afrontar situacions de regulació temporals d'ocupació o han pogut afrontar negociacions de prejubilacions o d'acomiadaments pactats amb unes quantitats importants, però el que ens preocupa molt com a sindicat és el fet d'aquelles empreses petites que no han pogut afrontar aquest tipus de mesures light o provisionals que han tingut que tancar, perquè la majoria són sectors que no tornaran a obrir i que no tornaran a recuperar-se, amb la qual cosa al Vallès Oriental, quan passi la crisi, que passarà evidentment, tindrem que fer una reflexió que ja tindríem que fer ara, i jo des d'aquí reclamo al Consell Comarcal sobretot, jo crec que és com el que ha de liderar aquesta mesura, i als grans ajuntaments, sobretot els 3 motors de la comarca, Granollers, Mollet i Sant Celoni, que hem de fer un debat conjunt i un debat comarcal, oblidant-se una mica del nostre embellic local, de quin model de comarca volem industrialment. Tots els polítics parlen del nou model productiu, que hem de canviar el model productiu, però a part dels grans discursos polítics, a veure, aquí al Vallès Oriental, què volem? Volem fer una comarca industrial, volem fer una comarca de serveis, volem fer un mixta, què volem fer? Què potenciem? Hem de potenciar quin tipus de formació hem de potenciar? La innovació és fonamental pel futur del territori, no d'aquest de tots, però aquest fonamentalment. I nosaltres des de comissions reclamem aquest debat perquè nosaltres entenem que aquesta comarca ha de continuar sent una comarca predominantment industrial, perquè té totes les característiques per ser-ho i perquè el volum de població que tenim, les infraestructures i les empreses que tenim encara no les podem canviar per fer un altre tipus d'indústria o de negoci tan ràpidament. Del 2009 s'han presentat 49 expedients de concurs de crèdits. Això és un increment pràcticament del 50% en 6 mesos. Les perspectives que tenim és que vagin a més, perquè nosaltres veiem que moltes d'aquestes empreses, que deia grans, que han pogut salvar-se fins ara, si al mes de setembre, al mes d'octubre no aconseguim, no nosaltres, perquè depèn de nosaltres, sinó el que és el mercat, no aconseguir recuperar-se i una mica agafar el to de les comandes, del consum, etc., aquestes empreses es veuran abocades a prendre mesures més dràstiques i moltes d'elles, perquè és una mesura que s'està posant molt de moda a les patronals, es posarà sobre la taula als concursos de crèdits. Això és molt preocupant perquè és una situació on els treballadors surten molt perjudicats perquè la interlocució
ja deixa de ser amb l'empresa i passa a ser amb administracions judicials, que tot el que tenen davant són números, i per tant la relació i la negociació del tancament o de l'habilitat de l'empresa es torna una cosa totalment freda i molt difícil moltes vegades de negociar. Dir-vos que vam fer una aposta aquest any, aquí a Granollers sobretot, que va ser la nostra participació a la Fira de l'Ascensió. Per primera vegada Comissions Obreres ha estat amb un stand propi participant en la Fira de l'Ascensió, i ho vam fer perquè consideràvem el que deia a l'inici, que per estar no només defensant els treballadors, que són part de la societat, sinó que nosaltres considerem com sindicat socioeconòmic que som part de la societat, y siempre diem allò que a Comissions Obreres defiende los trabajadores dentro y fuera de la empresa, i per tant vam veure la necessitat d'estar a l'escola, a la Fira de l'Ascensió, i l'experiència ha sigut molt positiva. Jo crec que va ser bo pel sindicat i bo també pel conjunt de la societat, que d'una manera festiva i relaxada podia veure tota l'activitat que fem del sindicat, des de la més pura sindical, com és l'assessorament i la negociació col·lectiva, com pot ser l'organització de conferències, cinefòrums, la formació, l'atenció als treballadors immigrants, etc. Nosaltres és un tema, i fa un any que va anar el representant de comissions allà a la planta d'Alemanya, nosaltres aquest tema des de sempre és un tema que ens ha interessat analitzar-ho. Ho hem estat estudiant, ho hem estat valorant, hem demanat informes tant al Departament de Medi Ambient de la GENE com al grup Tamayo, que es diu, com es diu l'empresa que porta... Rebrot. Ens han presentat a nivell de Comissió Obrera Nacional de Catalunya tots els informes i tot el projecte, i nosaltres al final és una cosa que hem valorat i hem discutit. Nosaltres evidentment és un tema que li donem suport i que entenem que és una de les noves formes d'energia i de les noves formes que potenciem i que creiem necessaris, perquè a veure, aquesta planta, per lo que els estudis que han fet els nostres tècnics i que hem valorat, al marge del tema local, que jo en el tema local de la modificació del pla, etc., és un tema que no vull entrar perquè és un tema que no em competeix, però per lo que és la planta, les garanties de contaminació o de no contaminació són altíssimes. És una planta que pot servir, no aquesta, sinó les 4 o 5 que estan projectades per muntar tota Catalunya, que pot servir per netejar boscos, per evitar incendis i per fer un servei, un reciclatge de tot aquest ramatge dels boscos reutilitzable en combustibles, que crearà ocupació, perquè les previsions que jo tinc, que m'han fet arribar al grup de Tamayo, quan estigui aquesta planta en marxa, entre directes i indirectes estem parlant d'unes 100 persones, de creació d'uns 100 llocs de treball,